Avui toca sortir, així que t'ensenyaré els millors bars de Gràcia. El primer bar on et porto, el Bar Vall. Un bon lloc per fer tapeo, entrepans, bona cervesa. El Bar Vall ha fet certes reformes i val molt la pena venir a veure-les. Sí que en tenim. Sí? Olé! Si fas un mànting al català, descobriràs cambrers de Gràcia que parlen català. Salut i ratafia. Doncs seguim la ruta. Les Cosines, bar de confiança de tota la vida. No porten 2 anys, però ja és de tota la vida. 2 anys, 1 any i 4 mesos. 1 any i 4 mesos! Aquí podràs prendre una bona cervesa i ratafies no te'n faltaran. Salut i ratafia. Salut i ratafia. Wow.